Hola, classe. Avui anem a veure remarques sobre la E i la O tòniques. En valencià, la E és tancada en la majoria de les paraules agudes. Cafè, francès, ofès, interès. Pel que fa als mots esdrúixols, la E sol ser oberta. Ciència, herència, comèdia, amb algunes excepcions. Església, sénia, séquia. En els infinitius també són amb E tancada. Conèixer, merèixer. Pel que fa a la O, en la major part de les paraules agudes és tancada. Avió, horitzó, pressió. Tot i això, hi ha una sèrie de paraules en què és oberta. Açò, això, allò, arròs, terròs, però, espòs, ressò. Els participis passats descompostos, conclòs, inclòs, exclòs, així com alguns noms propis. Ambròs, besòs. Quant a les paraules planes i esdrúixoles, en la majoria dels casos la O és oberta. Història, memòria, sòlid, còpia. En canvi, és tancada en l'infinitiu del verb córrer i els seus derivats: discórrer, concórrer, recórrer o córrer. Les formes verbals del verb ser: fora, fórem, fóreu. I algunes paraules comunes i nom propis: estómac, furóncol, fórmula, pólvora, góndola i tómbola. I això és tot per avui, amics. Moltes gràcies. Adeu.